aprendiz de vine a presentar a Don Lía, pues la verdad es que en la charlada sin su pobre no podía negar, es decir, para mí es casi una obligación porque el tinc en una estima no lo nota. El tema que va a plantearnos es el origen de la vida. La música, sus orígenes y la evolución Castelló ha estado tratada en el pasado por algunos investigadores y estudiosos. El trabajo en un archivo es una tasca pausada, sin presas, sin rendibilidad económica, si el mesura de una óptica económica. Los archivos, pero conserven la memoria de los fets y es importante tenerlos ordenados y clasificados. Los archivos no son només un magatzem de papel vell sense utilitat. No vull allargar-me més perquè Valerià té moltes coses interessants que contar-me. L'origen de la vida. Només vull agrair-li la seva dedicació desinteressada, el seu treball i esforç per aclarir-nos fets del nostre passat, que fins ara són desconeguts. I abans de donar-li la paraula, dir-li finalment, de manera molt afectuosa, que jo també he après molt amb ell al llarg de totes les vesprades passades en l'arxiu, en els darrers anys. Gràcies, Valeria. Bona nit a tots i a totes i ja té la paraula a Valeria. Gràcies a tots per haver vingut. El que em porta a presentar-nos aquest treball és el fruit d'una investigació històrica. És un profund convenciment i una ànsia de fer públic el que he trobat a l'Arxiu Històric Municipal de Castelló. Un lloc espectacular. Vells llibres que contenen acords, ordres, pagaments, generalment molt despropejats i de lletra difícil, plens d'informació que ens diuen que a Castelló des de sempre hi ha hagut mestres de cant, anomenats mestres de capella, capiscols, sotxantres. Els seus contractes es conserven i es poden llegir encara, que s'ensenyarà cant i solfa als fills de la vila que ho desitgen. I n'hi ha uns altres més restringits que diuen que s'ensenyarà cant i solfa a residents de la parròquia, és a dir, als vicaris, als beneficiats, als sacristans, als acòlits i als feligresos que participaven en els cors parroquials, anomenats també cantolies. També hi ha constància de pagaments a sonadors, coneguts com a ministrils, és a dir, intèrprets d'instruments de puf i corda. I com no, Castelló, tant si podia com si no podia, va tenir l'organista fins al segle XX. El detonant d'aquest treball va ser caure en mans meves d'aquesta revista que el recordava Genaro Llegar en la Badona. A part de la programació, s'oferia una breu història de cada banda participant. Hi havia formacions creades 20, 30, 50 anys abans que la nostra. No enquadrava en millor la cosa. Què passava així? Observava les argumentacions i, requerint més informació, vaig donar-me compte que tot allò al que ho diuen era conegut per mi, perquè a l'arxiu ja ho havia vist. Però no havia trobat res definitiu. Res clar. Sempre acabava perdent-me. Sempre, seguint la banda, acabava en una trompeta i un tambor. I certament, creia que l'havien guanyat. Traçarem un doble camí. Un camí de baixada en el qual analitzarem les contradiccions, recorrerem un poc la història i aportarem alguna cosa de nou. Què tal el nom, un nom nou de director de la banda? Què vos pareix si diguem el primer nom que va tindre la banda? A mi acabarà així. I haurem de qüestionar-nos aquests 30 anys anteriors que comencen no fundant una banda, com s'afirma, sinó capitular l'Ajuntament i la banda. Una relació estable on la banda oferia uns serveis a canvi d'una despesa municipal. Aquestes dificultats per a conviure s'intentava minimitzar tant com es podia, però de vegades
No quedaba más remedio que tirarme el de una banda forastera, porque la de Castellón no podía presentarse por el puro número de componentes que tenía. Esta situación de inestabilidad va a hacerse más evidente a partir del comenzamiento del siglo XX, arribar a considerar disolta la banda local. El fracàs més de relacions personals que artístic va culminar en 1908. Això és un llistat de directors des de 1878 a 1910. Com veureu, hi ha un nom en roig. José Vicente Penedès Ferrús. Va ser director de la banda durant 2 mesos. No sabem en el moment actual si va dirigir la banda en concert, però sé i puc afirmar que va cobrar el sou de director i va recibir l'agraïment de la corporació municipal. Com anem d'història? Què sabem del segle XIX? Jo perquè m'ho ha contat, però està la invasió francesa, està el pitjor rei d'Espanya de tota la vida, Ferran VII, de la còlera, de les guerres carlistes. Guerres carlistes que, dit així, pareix que siguin guerres de Chechinabo i d'anar a jugar, però són guerres civils. Està la revolució gloriosa, la primera república, amb la desarrolla, la restauració econòmica, la independència de Cuba. Això no és bon. En Castelló, la cosa millor no era. En aquesta diapositiva veiem intranquilitat, aldarulls, avalots, cobreda, amenaces, armes de mort, proteccions excepcionals, quadrilles sublevades, amenaces verbals, rumors. De cada ítem que n'hi ha allí, podria aportar 2 o 3 documents corroborant-ho. Els colorets són alternants. Això és l'alternança del poder. Maneres liberals, maneres conservadors. Maneres liberals, maneres conservadors. Això passava a Xina. No tindria més importància que només dir una cosa. Quan maneres liberals, hi havia música. Quan maneres conservadors, en Castelló no hi havia música. A lo millor els seus motius tenien. No ho poso aquí en un paper, però era Xina. L'actual nom de Vila Castellonera és l'adaptació al valencià de Vila Castellonense, nom que va rebre des de la incorporació del mestre Pallos. Si el nom deu de ser determinant per a saber l'edat de la banda, jo crec que, si hem de ser sincers, l'hauríem de reportar. No puguem presumir que ser de 1878 quan el nom el tinguem des de 1908. De totes maneres, ja ho heu dit, no és el nom el que va determinar l'edat de la banda, sinó és l'activitat. L'activitat continuada des del moment de les seves formacions. Bé, molt de parlar de noms, però encara no hem dit el nom de la banda. El nom de la banda, quin nom tenia la banda en 1878? Què és? La diapositiva aquesta és un retall, el retall de baix, que posa principalment. Además, teniendo en cuenta que la entidad música de Vilanova de Castellón no puede por sí sola garantizar el pago de los débitos que tienen descubierto, ya os adivino, el nombre de la banda desde Vila Castellonense era Música de Vilanova de Castellón, musical de la presente H. El retal de diario que tingueu así davant és de 6 anys abans de fundar-se la banda en 1878. I en ell diu que Vilanova de Castellón s'ha celebrat en els últims dies en medi d'una gran animació la feria que normalment té lloc. Por las noches ha habido música, a cuyo efecto la banda de la població ha ejecutado. ¿Com que diu? No funden en 1878, 6 anys abans hi ha una banda. És importantíssim aquest document per una cosa, perquè és el primer ajuntament conservador que té tractes en la banda, el primer. És fonamental per una cosa, perquè simbolitza un canvi d'actitud. A partir d'ara, tot el món la considerarà. Tot el món
la seguirà. I per això, i només per això, va tindre el conveni de 1871. Perquè va arribar un moment en què tots estàvem d'acord ja en què hi haguera banda de música. Les grans reserves d'informació a l'Arxiu Municipal són els documents de la Milícia Nacional. Però, com només estan actives en els períodes liberals, sols es trobarem documentació interessant en els seus períodes. N'hi ha pagaments d'uniforme per als músics, pagaments al músic major per donar classe de música militar i de capella, per fer acadèmics, a l'ajudant del mestre de música. Una altra part de la informació que tinguem són els actes, les actes de l'Ajuntament. És un acte que consistia en adherir-se al govern i fer-ho públic. I què millor que la banda de música passant per tots els carrers del poble, pregonant amb alegria i efectivitat el sortir el fet d'haver fet o frenat un cop d'estat. Per exemple, el de 1854. És un acte de pronunciament d'aquest poble el 16 de juliol de 1854. Diu textualment: instal·lada en l'instant mismo la junta designada i entrando en funciones acordó que la adhesión de la villa al pronunciamiento de la capital se anuncia al público con vuelo general de campanas y que la música de la villa recorra a las calles de la población acompañada de toda la junta, secretarios, alguaciles y por la noche haya iluminación general y constituida la música en la casa del ayuntamiento toque hasta las 11 de la noche en serenata destinada a celebrar este acontecimiento. 1854. La música de la villa. Però en 1843, avancem uns quants anys més, diu: concluït el pronunciamiento, un altre cop d'estat que està dintre per ell, la música, banda de tambores i bolo de campanas, dando un paseo militar por las calles, me han acompañado hasta mi casa, morada. Un altre cop d'estat es produeix en 1836. Anem remuntant-nos ja, doncs hi havia música en aquell moment. En els actes que es publicaren i celebraren i juraren la Constitució, canviaren el nom de la plaça de l'Església, passant a denominar-se de la Constitució, i a la façana del recinte religiós es va instal·lar una làpida de marbre en inaugurar-se, diu l'acta, rompió la brillante música una sinfonía. Seguidamente, el mismo ayuntamiento, clero, concurrencia de ciudadanos, Guardia Nacional, batiendo marcha con los tambores y música, efectuaron la referida publicación en la plaza del convento y del Olmo. 1836. Y ni a música en castellano, ni a banda de música. Una de las determinaciones más importantes de este momento es el intent d'ensenyament. Deseosa esta comparación del adelanto posible de los individuos que componen la música del batallón de la milicia nacional de Sevilla, le pareció conveniente que aprovechasen el tiempo que resta en este año haciéndose más a menudo las academias y se castiguen las faltas que se noten, dándose la orden al maestro instructor para que por su parte no omita trabajo alguno en auxilio de sus discípulos con el mismo interés y esmero hasta la conclusión del presente año y continúe percibiendo su gratificación señalada sin alteración alguna. Así lo deliberaron y firmaron de que yo, el infrascrito secretario, certifico. 1842. Parten vostès, estaran ja impacients perquè es conte algo nou. Algo novedós. Jo he tardat 9 anys en trobar aquest paper, el que vaig a llibrar. I vaig a dir-ho molt de gust. Era a finals de la primavera de 1833. L'Ajuntament conserva l'or, no us fregueu el detall, prepara la festa més important de l'any, que el Corpus. Ja està rematant-se la professió.
Les convida a la compañía de infantería de voluntarios realistas para que desfilen y que lo hacen a tambor batiente. Yo debía hacer fuerte, pero... También están convidados desde caballería, asignados los dos para la creu, en clase de batedores, y la resta tancada al profesor en la retaguardia. També de mateix de l'infanteria. Imagineu-se, cobertors engalanats, canya, murta, taules, la custòdia, el pali, el xirinca, el momos, l'autoritat, el clero, els feligresos... Però que faltava un detall en aquesta professió. I es va convidar a Miguel Escuder com a director de la companyia de músicos d'esta vila para que se siguiese dicha compañía mañana a la tarde tocando la música en la procesión cantada, que debe celebrarse según costumbre y que se le ha contestado asistiría en caso de ajustarse tanto en caso de ajustarse con el tanto que se les hubiese gratificado. Vaig a traduir això, que els músics volien cobrar. I com volien cobrar, resulta que li ho fan saber a l'alcalde. I a l'alcalde contesta: siendo esta contestación una desatención escandalosa cometida al Todopoderoso y a este común de vecinos, hágase comparecer a tu continuo en esta sala al dicho Escuder y manifieste quiénes son los componentes de la compañía. Escuder ha dit que vol cobrar. El alcalde ha dit que això és una desatenció al nostre senyor i a l'Ajuntament. Vol que es presente, segurament per fer-los un castig, i vol saber quins són els noms dels músics. I els noms dels músics són estos que figuren així. Miguel Escuder, major i menor, vol dir el pare i el fill. Fijeu-se en els apellidos i pillarà de dos. Tots són apellidos que en l'actualitat encara estan en castellà. Bernardo Quiles, Tomás Arrepinol, Cayetano Mascarós, José Sarrión, Vicente Talets, José Arenas, José Orduñi, Antonio Garrido i Pascual Gallet. 11 músics. A mi em sembla molt poc. I més sabem que l'any següent n'hi ha un llistat de 29 músics. No serà això que estem veient una argúcia per protegir el major número de músics possible davant d'un eventual castig? Jo crec que això és així, perquè en 1834, és a dir, a l'any següent del que acabo d'anomenar, tinguem aquest llistat de 29 músics. I llevat de 4 noms, Ordúñez d'Arenas, Cavaller de Cebrià, tots els teus noms vos deuen de sonar algo. Arminol, Talents, Sarrió, Serra, Seguí, Fons, Liso, Sarrió, Ribes, Barberà, Franco, són de Castelló, Barber, Gómez, Sala, Garrido, Pérez, Talents, Guzmán, Amorós, Amorós, Manuel Amorós, Manolo Amorós, ja n'hi ha un Manolo Amorós, en la primera banda que n'hi havia en Castelló. Ara crec que n'hi ha dos Manolos Amorós en la banda. Manolo Amorós, Martorell, Baró, Alventosa, Pausà, Talents i Ferrús. Estos eren els components de la banda en 1834. Així que se les va prohibir una cosa, diguem, afortunada. I va ser que en 1823 una persona nascuda en Alemanya, que es va engandia amb tres fills, es va presentar a viure així. Es va presentar a viure així perquè el va endeugar com a trompeta de la milícia nacional. El seu nom era Miguel Escuder. Era Sabater. O això és el que poso els padrons. I és el que va transmetre el veí de la música a la seva família i segurament a tots els que ho rodejaven. Per mi, això és el mestre Fallos del segle XX. Per què tinc aquesta convicció? Doncs perquè la perpètua pregunta arribarà sempre.
Si en 1933 n'hi ha una banda que actua, qui ha format a aquesta gent? I s'ha anat que haver format algú. I si en doneu 10 anys de diferència, des de 1823 fins a 1833, ha sigut aquesta persona la que, si no formar-los com a, tinguem dir, com a una escola, sí ha sabut agradar als músics experimentats i anar portant-se'ls al seu sí per aconseguir aquesta formació musical que us hem dit. Bueno, ara que tinguem ja tota la informació damunt la taula, ara que comprenguem això dels dos camins, per què hem volgut primer baixar per després pujar, anem a veure totes les associacions, totes les bandes, per lo menos de la Ribera, que diuen tindre més anys que nosaltres. El Verí. Fixa la data en 1852, com a any de la seva fundació. Diuen que tenen un marcat caràcter municipal. És criticable això. Nosaltres veiem que és, la banda és una cosa més privada i més lligada al món militar. Tenim també a Carlet, que acredita que en 1844 es constituís davant de notari com a societat musical. Bravo! Això m'agradaria tindre un paper que diguera tal dia anem a establir-nos, però això és molt difícil de trobar. Ells ja ho tenen, enhorabona. Però és 1844. Benimodo. Diuen que tenen el seu origen de 1844 segons costa en arxiu i en documents de l'època. No tenen ells cap de paper del seu poble que poden acreditar, però això ho han tret de l'arxiu del Regne de València. Una altra entitat que diuen nàixer en 1844 és la de l'Alcúdia. I aquesta té un detall que vull fer públic. Diuen ells mateixa de si, diuen, som una de les quatre bandes més antigues de la província de València. Si ells en 1844 són de les quatre bandes més antigues, nosaltres es passem. Alzira. Alzira assegura a Aureliano Laigón que la primera banda municipal deu de ser de 1841 perquè es paga a un músic major en aquesta època. Però ja no porta res més. I jo crec que nosaltres hem demostrat alguna cosa que això. I la cirera del pastís és el genesit. Fins a la seva data de naixement de 1836, perquè els primers documents que fan referència es remunten a 1836. I diuen ells, es podria considerar una de les agrupacions musicals més antigues del nostre país. 1936. Nosaltres ens podem clavar en 1933. Si ells són més antics, si ells són la primera, si ells són la quarta, nosaltres som la zero. Anem per davant d'ells. Només ens poden guanyar, i això vols dir, els pobles que tenien cossos militars estables. Alcoi, Líbia, Xàtiva. Però els pobles normalets, com nosaltres, estic per dir-vos que som els primers en banda de música. Bé, ja hem vist què diuen ells de si. Ara vaig a dir-los jo que de nosaltres. Si a ells els van adicionar documents per a dir-se la que tenen, per què no tenen que valer els que nosaltres hem presentat per nosaltres? Ho acrediten en papers, en documents, en protocols notarials. Però nosaltres no negareu que el document que vos ha portat, jotre, és una foto. És una foto. Ahí estan retratats la banda, el director, els músics. Ahí estan retratats tots. I no estan retratats més perquè s'han manejat. Però damunt, som una formació independent de l'Ajuntament. L'Ajuntament no mana d'ells. Demostrem continuïtat, perquè hem demostrat que des de 1836 fins a l'actualitat
algún siempre canta, algún siempre música, sabe sol, sabe parada, pero cuando han représ, la forma de las músicas, han seguido los mateixos. O sea, no ni ha llegado, no ha habido gente extraterrestre a poblado. Son los mateixos. Dice de una manera o dice de una otra, pero la actividad ha sido siempre la mateixa. No ni ha ninguna entidad que conserve el nombre del siglo XIX. Anem a posar-nos a la exigencia en nosotros para adelantarnos a la desinformación. Ells no ho han fet. No anem a fer nosaltres. I si es consideren més antigues o les primeres, els estatus clarament acceptats per tots no se'ls perteneixen, sinó que els superem i no deguem de renunciar a ells. Imagineu-se a aquests músics formats pel poble vestint com a militars, desfilant com a militars, però sense insignes guerreres a la simbologia local, darrere de la roja bandera sense importar el número ni estàndards instrumentals ni repertori, només que el testimoni oral, escrit o pintat, és l'únic que tinguem d'ells. Tinguem i si document. Anem a fer-lo valer. Són els escrits i els documents que podem mostrar que el real i únic motor per impulsar aquest treball. I altres que vindran. Esperem almenys no ser-vos convençut si, encara que sigui un poc, contagiar-vos de la meva passió, la història menuda del meu poble, que es custodia a l'Arxiu Històric Municipal. I m'agradaria donar les gràcies, per supost, als que han vingut, a l'Ajuntament per permetre treballar en l'arxiu, a la Junta per haver-me permès aquesta exposició, a la meva família per la seva presència i a Nelo per denunciar-me tan magníficament aquesta idea. Una idea que jo li vaig dir una banda de cornetes i tambors va donar pas a la banda del poble. I ell em va fer la meravella d'aquesta. Moltes gràcies.